Els bombers continuen les tasques per intentar controlar l'incendi del Bages estabilitzat amb una afectació de més de 1.750 hectàrees. A banda de la devastació del paisatge, un altre gran impacte, sens dubte, és el que han viscut avui els primers veïns de les urbanitzacions que han pogut tornar a casa seva. Això és el que ha pogut fer-ho, els que han pogut fer-ho, deia, perquè una vintena d'habitatges han quedat totalment destruïts i s'ha activat ja el circuit per buscar allotjaments provisionals. Justament a la urbanització de River Park, al pont de Vilomara, i tenim a la nostra companya Laia Cererols, de Canal Taronja Central. I connectem tot seguit. Laia, bona tarda. Quina és l'última hora en aquests moments? Bona tarda. La comarca del Bages acabava la jornada d'ahir amb una bona notícia, i és que bombers de la Generalitat donava per estabilitzat l'incendi que crema des de diumenge al migdia a la comarca del Bages. Un incendi que ha cremat més de 1.700 hectàrees, afectant el municipi del Pont de Vilomara i Rocafort, on ens trobem ara mateix, també Sant Vicenç de Castellet, Talamanca i Sant Fruitós de Bages. D'aquest total d'hectàrees, 450 pertanyen al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Nosaltres som ara mateix a l'urbanització de River Park, l'urbanització més gran del municipi del Pont de Vilomara i Rocafort, i també l'urbanització que ha tingut major afectació a causa d'aquest incendi. En aquesta urbanització hi ha desenes de cases afectades i 17 cases han quedat destruïdes totalment a causa de les flames. Aquest matí els veïns de River Park han pogut tornar a l'urbanització, han pogut tornar a casa seva per veure quina ha estat l'afectació de les flames a cada una de les parcel·les. A hores d'ara encara hi ha centenars d'abonats sense llum i també sense aigua. La situació a dia d'avui aquí a River Park i al municipi del Pont de Vilomara és de preocupació, també de desolació i de veure quin ha estat l'impacte de les flames. L'alcalde del Pont de Vilomara ja ha anunciat que habilitaran una oficina d'atenció als afectats per poder donar una ajuda més personalitzada a totes aquelles famílies afectades per l'incendi. I també ha comunicat que es reunirà amb els altres grups municipals de l'Ajuntament per declarar el Pont de Vilomara i Rocafort zona catastròfica. Ara mateix les principals tasques que s'estan fent és buscar allotjament per a aquelles persones que ho han perdut tot i que a casa seva ha quedat completament calcinada. I pel que fa a l'urbanització de les Brocardes, de Sant Fruitós de Bages, l'altra urbanització afectada per l'incendi, els veïns van poder tornar a casa seva ahir al vespre i des de l'Ajuntament de Sant Fruitós han dictat un ban amb un paquet de mesures extraordinàries per agilitzar la reparació i els desperfectes causats a l'incendi. A hores d'ara, l'incendi està estabilitzat, però durant el dia d'avui hem pogut anar veient algunes represes d'aquest foc. Com dèiem, aquí a River Park els veïns han tornat a casa aquest matí i nosaltres hem pogut parlar amb alguns d'ells. Me he quedado sin nada y gracias a Dios que la casa de arriba no nos ha quemado, al menos podremos estar aquí mientras que la vamos reconstruyendo otra vez. No nos dio tiempo porque era 5 minutos nada más. Y ahora hemos venido y está todo lo de abajo. Teníamos leña, teníamos árboles, ha quemado todo, las higueras, todos los árboles y herramientas y un tractorcillo, en fin, un montón de herramientas y de cosas, todo negro, negro, da pena de verlo todo. Es una pena. Toda la vida trabajando aquí. Lliurada la casa, por sort, va quedar-nos aquí nosaltres. Perquè si no ens hauria entrat el foc per les finestres i ens ho hauria cremat tot. Que ell va sortir i amb la piscina, amb galledes, vam intentar tirar aigua allà on estaven enganxats a la casa. Els vidres es van esquerdar, però el C-dobles l'altre va aguantar, i resant que no s'estrenguessin els vidres i s'entrés foc a casa, i gràcies a Déu, pues, no va entrar. La casa está destrozada por dentro, sobre todo una de las habitaciones, que es la mía, y la de mis hijos y mi marido, y está destrozada por dentro. Aquest incendi del Bages s'ha observat amb certa preocupació des d'altres punts del país on hi ha urbanitzacions properes al bosc. És el cas, per exemple, de l'Anoia, en entorns com el d'Hostalets de Pierola. Veïns i ajuntament demanen més atenció i manteniment per evitar riscos. Un de cada 10 catalans viu en urbanitzacions allunyades dels nuclis de població. En el cas dels Hostalets de Pierola, una tercera part de la població viu a les urbanitzacions de Can Fossalba, Boscos de Can Martí, Can Rovira de l'Estela, Can Térmens i Serra Alta. Som 3.000 habitants, 1.000 de les quals ubicades a disseminats i urbanitzacions, i totes elles en una situació extremadament sensible perquè estan integrades gairebé en la seva totalitat al que és el bosc. I tots sabem, doncs, com estan els boscos, amb una deixadesa forestal més que evident.
Tot i algunes accions que els ajuntaments realitzen de forma periòdica, com la neteja d'un perímetre de 25 metres al voltant de les urbanitzacions i les parcel·les per allunyar-les de la massa forestal, en molts casos, dins les mateixes parcel·les hi ha zones boscoses que s'integren amb l'entorn perquè els propietaris així ho volen. La problemàtica que hi ha és que el bosc està deixat perquè abans n'hi havia ramats, es treballava el bosc, es treballava el camp. Ara ja no es neteja, el sotabosc està ple de merda. Tant els veïns com el consistori local reclamen més inversió de les administracions per evitar que, en cas d'incendi, les flames amenacin els habitatges i la vida dels residents. Mentrestant, els bombers també continuen treballant encara amb la feina d'extinció del foc declarat ahir a Àger, que s'ha pogut estabilitzar aquest mateix migdia amb una setantena d'hectàrees calcinades. Per bé que les tasques són complicades pel difícil accés a la zona del Montsec, on s'ha originat aquest foc, no ha calgut fer per ara cap evacuació. Busquem, per tant, l'última hora, deia, sobre el terreny. Gerard Díaz, bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs sí, com bé comentaves, aquest matí hem pogut rebre la bona notícia que s'ha estabilitzat aquest incendi que es va declarar ahir a Age. Tot i això, les autoritats i els bombers han explicat que s'ha controlat, però no s'ha extingit del tot. Per tant, han estat tot el dia amb 7-8 dotacions aèries i una vintena de terrestres per intentar que no es descontrolés aquest incendi. Anem a veure com es troba. Bona tarda, Albert. Bona tarda. En quina situació es troba l'incendi ara mateix? L'incendi està estabilitzat, encara no l'hem donat per controlat. Llavors tenim 73 hectàrees cremades d'un potencial de 3.000 hectàrees. Amb quantes dotacions esteu treballant ara mateix? Ara mateix estem treballant amb 17 dotacions, 17 vehicles lleugers i 3 vehicles bombes rurals pesades. Quina és la previsió, quan es podrà donar ja per controlat, més o menys? Segurament la previsió seria per demà, de cara a demà ja poder donar aquest incendi per controlat. Quines són les passes ara? Imagino que aquesta nit serà bastant important, no? Sí, bé, ha sigut molt important durant el dia d'avui, val? Perquè la situació era molt complicada. Teníem la mateixa situació d'ahir en quant a meteorologia i en quant a temperatures, humitats relatives i el vent que se'ns ha girat també una mica a la tarda. Llavors avui l'objectiu era que aquest incendi que teníem estabilitzat, val? Que no ens creixés. Llavors al dematí teníem 73 hectàrees i actualment tenim 73 hectàrees. O sigui que amb això avui hem complert l'objectiu. Remarcar que aquest incendi té la característica que no podem accedir amb vehicles, ja que tots no hi ha camins, val? Llavors hem de treballar, ja sigui helitransportant la gent amb helicòpter a dalt o als flancs, o entrant, caminant directament, i tot el treball és amb eines manuals. Remarcar que la feina ha sigut duríssima. Hem tingut un problema, doncs, ja ho heu vist, per continuar escoltant aquesta entrevista. En tot cas...